Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz i aquí estem un dia més amb l'ovella traumada. Déu-n'hi-do. Bé, doncs avui el que farem... Hosti, tinc 43 de... Bueno, en els... El que faré un amic... Vale. El que faré és fer l'altre amb les ovelles, al costat, l'altra petita granja. Anem a deixar tot això lliure de pedra. Pim, pim, pim. M'agradaria treure l'ovella traumada d'aquí dins, no? Però... Però és que... costa, costa. M'ha costat una mica. A veure... No tinc més terra, la tinc allà. A veure, els deixarem... Deixarem tres. Sí. Ho faré igual de gran. Això quan és? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale. Vale, amb això ja omplim aquesta part d'aquí. Vale. Que em caic. A veure... Necessito omplir més aviat això. Per... que és un mes. Vale. Bueno. Si no gasto... Bueno, necessitaré més terra. O sigui que... Necessito més terra. Vaig treure una mica de terra d'aquí. Intento que no quedi... No carregar-me l'ecosistema massa. Que tinc una certa lògica. Però no és fàcil, no és fàcil. S'està fent de nit ja. Collons, hauria d'haver dormit abans. Vale, no, aquí no. Això no, però això sí. Vale. Bueno, això ho ompliré de baix bé. En un altre moment. I... Ah, mira, just... Quasi just. I... Vale, ficaré d'aquestes coses abans de... que vinguin tots els monstres. Mira quina posta de sol més maca. Pam, pam, pam. Abans que vinguin els monstres aquí a tocar els collonets. Que pot ser que sigui molt aviat. Merda. No. No, què estic fent? Mira. No és una porta, això? Vale. Ara. Vale. Tanquem la porta. I me voy... Ara que no vull enemics per aquí. Que no han sortit, els enemics? Aquí no n'hi ha cap, no? És el que... m'interessa. Ui, se m'està ralentitzant una mica, o què? Cal assolir l'objectiu repoblació. Perfecte. Això és de l'altre episodi, em sembla. Se m'han callat? A veure quan estic de FPS. 48, 57, 55, 67, quan estic quiet. No sé per què, vaig tan just. De FPS. Espera un segon. Que em... Bueno, tinc alguna cosa oberta, però... És que això de tenir un ordinador que... Mira, és una cosa que em fa ràbia dels Macs, ¿vale? Jo tinc un Mac i m'encanta tenir un Mac. Però la cosa que em fa ràbia és que, per exemple, no puc... Un dia vaig anar a un lloc especialitzat i els vaig veure si podia ampliar la gràfica i em van dir... Sí, però dintre d'una... certes gràfiques, no pots fer-ho amb qualsevol, ¿vale? O sigui, no pots ampliar amb qualsevol gràfica. Si jo ara, per exemple, dic... Hòstia, tinc pasta i em vull comprar una Titan
X d'NVIDIA, no puc, perquè el senyor Mac, doncs, no vol. O sigui, què faig? Ah, i si tingués pasta em compraria un altre ordinador i tindré aquell ordinador per jugar i aquest per treballar. Però, com que no tinc un puto duro, doncs és lo que hay. És lo que hay. M'agradaria que hi hagués alguna forma de fer-ho, perquè jo, ara no, però més endavant pot ser que m'interessi comprar-me... Bueno, pot ser que pugui comprar-me a una altra gràfica, però... Però no és així. Ai... Vinga, va. Si tu velles... O sigui, només tenia aquella, no em fotis. Has de tenir més. A veure... tinc tech aquí, vaig a menjar. Vaig a menjar... Vale. A veure. A veure, anem a buscar ovelles. Farem un dia per vaques i un altre dia per ovelles. Mira, mira que bé. Aquí no hi ha ovelles. Hi ha 10 ovelles. Hi havia... Només hi havia aquella. Aquella no... Mira, és que no la vull treure. És l'ovella traumada. I ja aquesta ovella ja és per sempre. Ja és per sempre. Si no és que sigui necessari, aquella ovella es queda allà per sempre. Necessito més ovelles... Hi havia ovelles... Sí que n'hi ha. Està ple de porcs. Això, sí. Està ple de porcs. Però ovelles també n'hi ha d'haver. Ovejita, ovejita... Ovejita! ¿Dónde está la ovejita? ¿Dónde está la ovejita? Vaya, hòstia. ¿Dónde está la ovejita? Ovejita... Què és el meu està picant? L'herba ja ha tornat a créixer. Ovejita, ovejita, ¿dónde está tu tan bonita? Ovejita, ovejita... Mira, cap allà, si volem sortir d'aquest món, hem d'anar cap allà. Hem d'anar... No, porcs no, ovejita! Hòstia, estarà tan lluny, em costarà tant de portar-la. És que ho veig. És que lo veo. Tio, no hi ha una puta ovella, no me jodes. Només tenia... Només hi havia l'ovella traumada? Només tenia l'ovella traumada d'ovella, ja? Mira, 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 cap allà anirem, eh? En algun moment anirem allà a investigar. Però necessito... ovelles... No té pinta que hi hagi ovelles per allà, no? Bueno, ah, mira, aquest tipus de sorra mola. Per decorar. Què hi ha? Sí, mola bastant. Really? De veritat no hi ha ovelles? M'estic allunyant. I no m'agrada. A veure. Hòstia, aquí hi ha vaques a saco. Vale, no vull més vaques. Aquelles les faig criar i ja n'hi haurà prous. Ovelles, ovelles. Si tu ovelles. On teniu les col·legues ovelles? Hòstia, de vaques aquí. Un munt de vaques. Em perdré, eh? Em perdré i no em fa molt el pes, eh? Vull ovelles. No, m'agrada gaire això. Hòstia, aquesta zona no s'assembla on vam començar. Té algo, té algo. Només... No me jodas, tío, de veritat. De veritat. No, és que igualment... Merda, s'està fent de nit. Ah, no. No, però no m'agrada allunyar-me tant ara mateix. I més amb tot de coses de diamant. Bueno, doncs no tenim ovelles. D'on he vingut? He vingut d'aquí, no? Sí. No tenim ovelles, hi ha d'haver alguna ovella, no pot ser això. Hauria de treure... Bueno, és que és igual, és una, no em fa res. Estic sentint zombis i no sé d'on, suposo que és d'alguna cova que hi ha per aquí sota. Tio, porc, on hi ha ovelles? On tenim ovelles? Digue'm on hi ha ovelles. Joder. Ai, serà per l'altra banda.
Hi ha ovelles. Molt bé, interessant capítol serà, eh? Ai, mira, portem 10 minuts, 10 minuts i pico. Mira, aquí hi ha mort un zombi. Bé, doncs... Bé, algú de vosaltres, dels que esteu per aquí, ha seguit la sèrie... de Metro, que vaig acabar... Quan vaig acabar-la? A veure, això ho publicaré... Bé, bueno, vaig acabar aquesta setmana, a l'inici d'aquesta setmana. No sé, si algú l'ha seguit, què us va semblar? Perquè, a veure, realment és més relaxant i em mola més gravar Minecraft. De veritat, mira els tots els pols aquí dalt. Però una sèrie d'aquelles és com més... té una història més intensa, no sé. Diguem-ne que potser no és tan avorrida. Espera, que primer s'ha de trobar on és la meva casa. Vale, la meva casa és allà. Vale. Però bueno, no sé. No sé, a veure, jo realment gravaria més coses d'aquestes, perquè tinc, per exemple, BioShock Infinite, que... Uix, és molt alt. Que pot estar xulo. Que pot estar xulo, però... Em tiro a l'aigua? Vinga, faig un Jerónimo. Bueno, puc tirar a l'aigua. Però és que el meu ordinador... És que no es veu bé. No es veu bé. No sé... No es veu bé perquè l'ordinador és així, vull dir, perquè la gràfica no és res de l'altre món. I no sé... Però m'agradaria gravar coses d'aquestes, també. Realment m'agradaria poder gravar des de la Xbox, perquè... Fer algunes partides random de Dark Souls fent alguna cosa, o lluitant contra enemics d'aquests que et poden invadir o que pots invadir, estaria guai. Però no tinc capturadora, i Twitch és una puta merda. Oh, la meva connexió és una puta merda. Ja intentarem arreglar-la. No ho sé. Ja ho veuré. No hi ha novelles. No hi ha novelles. Què faig? Què faig? Aniré a buscar algun lloc on hi hagi novelles, però... Mira, farem una cosa. Acabarem això. Vale? A veure si... Tinc més vies? O vaig fer-ne justes? Mira, tinc vies dels dos tipus. Vale. És el que faré... A veure, jo vull que vingui aquí. Vale, llavors, què faig? Espera, vaig a... Què faig? Faig algo així i així. A veure. Vaig a fer... A veure, vaig a carregar això. I això. Vale. I puc fer... I això també. I a veure... Vaig a ficar les vies normals, de moment. Perquè el que vull és que sigui aquí. Vale, seria... Vale, farem... Vale, no. Vale, faré una cosa una mica més de costat, d'així de costat. Sí. Per com ho tenim, faré una cosa més així. Llavors tinc pedra, i tant que tinc pedra. Joder, si tinc pedra. Si he tret pedra del terra, bastant. Vale, i... Que sigui per aquí. Va, estic fent una mica voleo, ni ho he pensat gaire. Vale, llavors, el que faig és així. Així. Vale, ficaré una pedra aquí. Faig així i així. Vale, aquí fico una pedra. Pedra així. Així, així, així. No puc girar així? Vale, doncs... Ai, fico pedra aquí. Així, vale. Maquíssim, maquíssim no és.
Vale, i aquí tenim... Fico això... Fico la cosa aquesta, s'està fent de nit... I... me'n vaig a dormir... Sí, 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 ho sé. Sé que és una mica de gaier fer això, anar-se a dormir quan es fa fos, però així, de moment no em vull enfrontar a monstres així... a saco. Va, de fet és que vull construir, no vull lluitar, no m'he posat a lluitar aquí com un retrasat. A veure... vale, llavors, què fem? Què fem? Això ho estic fent perquè, com que no hem trobat... Creix, Billy. Perquè no hem trobat res més. Però bueno, això... Va, vaig agafar pedra bona. Aquestes coses, en principi, s'han de fer una mica més de cap. Però jo ho faig així, a voleo. O sigui, no tinc molta pedra bona, però tinc bastanta pedra d'aquesta que puc convertir en pedra bona. No. Sí. I tinc pedra bona. I... bé, bastanta, a més, vale? Això ho substituïm per això. Això per això. I anem a deixar això una miqueta... bueno, no sé si totalment enllestit. Però una miqueta sí. Va, anem a treure aquesta pedra lletja que hi ha. I això també. Se m'està desfent el cervell. Vale, no, hauria de ser 3. Vale, això... ho agafo un altre cop, m'ho carrego un altre cop. Vale, no. M'he passat... bacalao. M'he passat perquè això ho hauria de ficar... ho ficaré aquí. Perquè vull que al voltant sí que sigui... vale. Molt bé. Cal que em caigui. Cal. A veure... 1, 2, 3. Vale. Això també terra. Uf, no m'agrada. No, això... vale. Això ho ficarem. Després ja ho ficarem una mica tot. Vale, vinga, va. Bueno, serà una mica trambòlic, això, però bueno. Vale. Llavors, aquí... vale, això ho ficaré de pedra així... lletja d'aquesta. Fins... a veure, aquí... fins aquí... no. Vale. No sé com fer-ho. Vale. No, sí que... no sé. No sé com fer-ho. Perquè... clar, això de frenar... sí, puc ficar una via així de, com de costat? No, no puc ficar-la. Vale, aquí hauria de frenar. Aquí hauria de frenar. Sí. Això ho vull així. Això segur. Vale, i això també... ho vull així. Estic dubtant molt.
Estic dubtant moltíssim. No, bueno, ara la trobaré. Perquè això ha de parar aquí. Això ha de parar a algun lloc. Això farà una cosa molt rara, no sé. Vale. Vale. Bueno, això encara. Però ara això ha de parar. Vale? Vale, no, però... Vale, vale. Perfecte. Vale, si ho fico aquí... Vale, si ho fico aquí és perfecte, encara. Aquí ja no, però aquí sí. No? Bueno, ara ho veurem. Però el que faré... Vale, faré que... Faré que pari aquí. I aquí ficaré... Oh, és que no m'agrada com queda. Bueno, de moment ho faré així, després això ficaré el piuet aquest. Vale, i aquí, i el tema de la reston... Ah, no, perdó. Això ha de ser una via de... aquestes. Aquí, realment... Eren tres, eren... Un, dos, tres, sí. Vale. Un, vale, i aquí ficaré... una via. Va, ficaré totes aquestes així. No? Joder! Vale, pues... Hòstia, les vaques, tio. Vale, això m'ha carregat? Molt bé. Ole tu. Ole tu. Vale. Que no... Ai, però si ja ho ten... Oh, Dios. Sóc una mica... Se me'n va... Oh. No, no sé, bueno, és igual. Així. Vale? Ai, Dios. Ai, Dios. Que no em centro. No em centro. Llavors, això serà una entrada. Vale, això serà l'entrada... Aquí. Amb això em puc caure. Perquè... Bueno, no sé, l'entrada podria ser potser per aquí, també, no? Ok. No, perquè no puc fer... No puc tapar això. Però no puc tapar això. Primerament... Això sí que ho taparé. Vale. I... una altra capa més, amunt. Vale, m'he quedat sense. Anem a buscar més. Estic mirant l'hora. No vull passar gaire. A vegades és complicat això no passar-te. S'ha cremat aquí o què? No sé. Vale, és de deixar cremant més pedra. Bueno, doncs això. Seré cremant pedra. Perquè em sembla que aquí pedra... Ah, mira, sí, aquí també en tinc de pedra feta. I puc fer alguns més. No, bé, Déu-n'hi-do, està bé, està bé. Però bueno, segueixo deixant cremar pedra. Tanca. I anem a veure. Aquesta cosa. Que puc tancar per aquí, no? No, vull fer una miqueta més alt. Un pèl més alt. Ai. Això de construir... Costa si no tens res pensat abans. Vinga, hòstia. Si tens algú pensat, doncs bueno. O si no ho tens pensat, és una mica... Va. Es fa el que es pot. No.
complicadet. Espera, espera. Vinga, va. Forniqueu una miqueta. Forniqueu una miqueta amb la vostra amiga... La vaca traumada... Ai, la vaca. L'ovella traumada. Mira, ja en tenim una altra. Vinga, esa experiència. Vale, això segur que sí. I aquí ja podem tancar. Una mica. Ah, ja no tinc més. Molt bé. Ui! Vinga. Bueno, realment podem tancar per aquí dalt i deixar això així obert. I aquí, això... Que a veure, ens fiquem aquí... Vale, bé. Què... què... què passa? Que no puc sortir. Bueno, estic empenyent jo ara mateix. Ah, vale, shift. Què passa aquí? No hi ha espai? No hi ha prou espai? Me jodes, tio. Anem a dormir i ho miro. Anem a dormir, ho miro i acabem. Què és això? Agafar aquests i fem uns quants més. A veure... A veure si podem fer alguna més. Bueno, és raro, però algo és algo. Vale, això per què no baixa? Per què no baixa? No! Vale, acabo de treure la via. Molt bé. Molt bé, Abel. Molt bé, i en treus una altra. Puta mare. Vale, a veure, si això... Si aquí fiquem aquesta... I aquí en fiquem una també d'aquestes. I aquí també una altra d'aquestes. Vale, aquestes no... Això ha de ser normal. No. Aquesta ha de ser normal, vale? Si fem així, què? No sé, és molt raro això. Però bueno. A veure. Així sí? No. Per què? Ai, cony, que no haig de picar mentre estic a... Oh! Vale, què passa, tios? Què passa? Que no, no pot girar o què? No pot girar? Ho hem de fer així? No. Vale, baixo. Pico. Que necessita un altre més, o què? Ai, senyor, senyor... Que haurem de ficar-ho més cap aquí? Espera, vaig a tornar a fer fornicar una mica. S'ha d'aprofitar el temps. A veure, senyores... Tu i tu... Vale, no, no hi ha temps. No, no hi ha temps. Acabo de gastar... Vale, o sigui que... Necessito més. Necessito deixar una mica més d'espai. O què? Vale, o és que aquesta... A veure, vaig a provar una cosa. Vaig a provar una cosa. Vale, no tinc pedra d'aquesta... d'això. O sigui, ho provo amb aquesta bona. Vaig a provar una cosa. Vale.
Vale, i ara fico una altra pedra que no és bona. Bueno, sí, és polida, com a mínim polida. Vale, llavors, si ara faig així... Vale, si ara faig així... Ara sí. Ara jo crec que sí que podré, no? A veure... Que això no s'acaba fins que no pugui, baixar. O sigui, ja, ja us ho dic ara. Perf. A veure... A veure... Per què? Per què? Ah, hòstia! Vale, sóc molt tonto. Ai, merda. Sóc molt tonto. Sóc molt tonto. Necessitava Reston aquí. Vale? Necessitava Reston. Puta mare. Sóc tontíssim, tio. Tontíssim. Sóc molt tonto. Que on havia sense... No, Enderman no. Enderman no, eh? Segur que està dalt, el cabron. No et vull mirar. No sé on estàs, però no et vull mirar. Vale, vale. Ai, senyor. Bé, ho ficarem aquí. Ho ficarem aquí. Aquí ficarem... la via. La via de... ferro, perquè això baixi a tota hòstia. Aquí en ficarem una altra, tio. És que vull que vagi a tota llet, això. I aquí en ficarem una altra. Igual. Igual. Se vende oro. Vale. Ara hauria de funcionar, això, eh? Ara això hauria de funcionar. Vinga, vinga. Oh! Per fi! Vinga, i tornem a dalt. Vale. Vale, i des d'aquí a la vagoneta, des d'aquí a la vagoneta, mentre es fa de nit, us dic adéu. Bueno, he fet... Tenia planejada una cosa, però no ha sigut complicat. El que faré és mirar a veure quin lloc hi ha ovelles. Vale? Mirar una mica pel voltant a veure quin lloc hi ha ovelles i el proper episodi, en principi, seguirem des d'allà. Vale? Bé, doncs, doneu-me un like si us ha agradat i subscriviu-vos si voleu seguir aquesta sèrie. I bé, això és tot. Ens veiem aviat. Adeu!